sí que és veritat que et dona unes eines molt bèsties per espavilar-te i realment ja després de lo que és el ritme d'una diària ets capaç de fer-ho tot. Acabes esgotat, el que dius, no? Que has fet mínim, teníem un mínim de 7 seqüències que et podien posar 7. A vegades eren 8, et demanaven un favor especial, no sé què, però clar, eren 7 o 8, o 6, 7, de 3-4 pàgines per seqüència, amb la qual arribaves fet una merda. I sobretot jo, que tenia el personatge que em barallava amb tothom. Això també crema? Amb la dona, clar, tio, però molt. Però el Tito a la Riera va ser un personatge més de repartiment i sí que va tenir el seu moment de trames més d'allò, però anava molt més relaxat, no té res a veure. No té res a veure. Lo de Senyors de Libertad, ser personatge principal i ser el dolent, doncs clar, jo repartia joc a tots els altres personatges. I t'afecta, o sigui, arriba un moment que t'afecta a tu No, clar, personalment. perquè tothom es baralla amb tu, tothom et diu que ets dolent, que ningú t'estima, que no sé què tal, i jo això, al final, hòstia, arribes a casa i dius, per què estic tan cansat i mentalment i emocionalment, i és això, perquè tothom m'està dient que sóc dolent, i és veritat. O sigui, sí que hi ha un punt de que jo deixo el personatge al camerino i ja està, però hi ha coses que, hòstia, quan les has viscut durant tantes hores, Clar, i arribaves i dius, no, ara haig d'estudiar unes altres 3 hores lo de demà. Que te Quan tornen només- a insultar Que- per guió, exacte. primer. Sí, molt dur.